Acroscar fa anys que s'ha especialitzat en els vehicles per persones amb mobilitat reduïda. Aquí podem veure un d'aquests vehicles amb plataforma elevadora per cadires de rodes i tot a l'interior, començant per una porta més ampla i els espais totalment adaptats. La zona central és molt més àmplia que en un vehicle habitual. Per això, la banda on tindríem el menjador és més estret per poder-nos desplaçar amb comoditat. I el més important és com accedim cap a tota la zona de bany. Ens trobem amb un bany totalment obert, que el podem tancar amb mampares, però que ens presenta un espai totalment obert amb uns desaigües al terra, amb una zona que es pot mullar per poder fer una dutxa en tot aquest sector i aprofitant aquest espai que el podem tancar per aquestes mampares. Quan ens desplacem cap a la zona de llit també trobem una gran obertura amb un llit realment molt ampli per persones que tinguin dificultat en aquest accés. És una molt bona proposta per persones de mobilitat reduïda perquè hi ha pocs fabricants que dediquin els seus vehicles i el seu temps a aquest tipus de vehicle i pensem que és una aposta arriscada i al mateix temps novedosa.